Lusitans havia perdut en el partit d'anada 1-0. Avui, un cop més, els seus seguidors no han faltat a la cita. La graderia creia en la remuntada, però sobre el terreny de joc el guió ha estat diferent. Després d'uns primers minuts de tanteig, aquesta errada d'Hugo Freitas costava molt cara als lusitans. Alejandro Romero no fallava des dels 11 metres. Amb el 2-0 al global de l'eliminatòria, semblava que tot ja estava dat i beneït, però els lusitans no ha baixat els braços. Després d'estavellar una pilota al pal, Fabio Alves era objecte d'un possible penal. Els de Vicenç Marquès ho intentaven, però no tenien encert de cara a porta. A la represa no ha canviat el panorama. Lusitans seguia malbaratant ocasions de gol. El Matecó s'avisava amb Sebas Gómez, un avís que poc després s'ha transformat en realitat. Guillermo Burgos aconseguia aturar el primer xut, però en el rebuig Alejandro Romero no perdonava i aconseguia el seu segon gol de la tarda. Ara sí, l'eliminatòria estava sentenciada. El Matecó s'aconseguia el seu passi a la final i a Europa. Hoy tenemos una presión que ya nos la sacamos encima y que espero que la final podamos dar un espectáculo, jugar bien contra el Scale, que también es un gran equipo. Els lusitans han buscat el partit des del primer minut. La segona part ha estat una mica més equilibrat, però ha tingut molta sort d'ells. Ha estat un penal molt clar. Jo estava davant i m'ha agarrat, m'ha tirat al terra, però bueno. Lo de la targeta vermella de primer quart de final, l'Aledo, això no és normal per la federació. És una cosa que s'ha de mirar, la primera targeta vermella que treuen a un jugador de tota la lliga. Jo porto jugant aquesta lliga 10 anys i és la primera vegada que es fa això. La derrota d'avui ha igualit una mica la gran temporada realitzada per lusitans aquest 2010. Scali i Matecó jugaran la final diumenge vinent.